per engegar aquesta fideuà necessitarem ceba, porro, alls, una nyora, 2 fulles de llaurer, també posaré una mica de safrà, pebre, boles, 3 boles de pebre, sal, vi blanc, també hi posarem conyac, un toc de pimentón de la vera, que li dona un toc fumat i dolç, no picant mai, els fideus del número 2, hi ha 1000 versions, jo treballo el número 2, també veurem com farem un rossejat primer amb els fideus, els fregirem amb all, i també sípia i calamar, la gamba, que ja està empalada, us ensenyaré a treure el bullell de dins la gamba, és una gamba d'aquesta, és d'Argentina, estan molt bé, però no és d'alta qualitat, i el que farem és, les hem despullat, les fregirem amb una mica de conyac i li donem un aroma diferent, i tota la closca i el cap, ara us ensenyaré, farem un caldo així ràpid, un brou, i ja veureu que servirà. Falta l'oli i ja podem engegar el motor. Primer començarem per fer el brou. Aquí tinc ja les gambes pelades i el que he fet és treure el cap, enmig un quart de cos amb les potetes, i aquesta part l'he deixada, que quedarà una estructura més rígida, per fins i tot la decoració, i que no quedi suelta allà. Si féssim un senyorito, tant fideuà com arròs, es treu això i ja està. Però li donarà una estètica que és important, l'estètica. Com sabeu, l'estètica mengem molt pels ulls. Després, quan heu tret tot això, ho poseu en un plat, que això ho fregirem amb una mica d'oli i una mica d'all, amb les seves verdures, i fem un caldo. Ja faré 5 cèntims. Veieu aquest budell? És important. Això. Treure aquest budell. Ho treu així. Tot sol, Aquestes pinces, perquè en tinc més petites, però he agafat aquesta. Poseu aquí un racó, i això a la brossa. No passa res, no és dolent, però això és, diguem, una vacua a la gamba. I per domar porta sorra, i això s'ha de treure. Tinc aquest bol, posem una mica d'oli, només. Ho fem amb aquest petit, perquè aquí fregiré les verduretes que vull fer el caldo, posem les gambes, tota la closca, tot el que hem tret. Si teniu crancs, coses congelades, això a vegades quan jo netejo gambes, perquè faig broquetes de gamba, ho escorro bé i ho congelo, perquè per fer caldo va bé, i s'ha d'aprofitar tot, un aprofitament. Ara ho fregirem tot bé, i ho deia, ho farem aquí petit perquè haig de també fregir, rossejar els fideus amb all, tindré diverses coses engegades, doncs després ja faré el caldo amb una olla més grossa, i què hi tiraré, ara fregiré això i li posaré la ceba, el porro, all, nyora, llaurer, les boletes de pebre, tot ben fregidet, aigua freda, i només que engegui una mica ja passaré l'olla grossa mentre jo avanço amb el rossejat que ara us ensenyaré. Vinga, comencem. Aquí ja tinc fregidet, la nyora, les gambes, els caps a les gambes, la verdura, i ara, abans que es cremi, a vegades s'enganxaria, mig gotet de vi, fem la reducció,
vale? I de seguida tirarem aigua freda, recordeu, sempre aigua freda amb els caldos. I ho passarem a bullir amb aigua, amb una olla més gran, amb més quantitat d'aigua. Faré més caldo perquè us vull fer, quan pugui, una recepta diferent, una mena de socarrat amb l'arròs. Bueno, una altra forma de fer un arròs, però això ja més endavant. Ja dic que ho passarem gran i ja que farà la primera ebullició 20 minuts amb les gambes, les verdures i res, 20 minuts. Després hi tiro el peix de roca que tinc, que ara no el tinc aquí, el tinc allà a la nevera. I bueno, 25 minuts més, infusió de miqueta mentre estic fent altres coses i ho aprofitarem. És una manera de fer caldo ràpid. Algun dia ja penjaré com fer un bon caldo. Aquí és un caldo express, és divendres sant i hem de menjar peix, doncs és una manera ràpida, però el que tens a casa, 6 coses congelades i fer una fideuà correcta, bastant correcta. Es pot millorar, per dir que ja un altre dia es faré una bona fideuà com toca, però bueno, la manera, les tècniques que faré servir és per fer una fideuà molt, molt correcta. Vinga, va. Després una cosa, dels ingredients no he dit el tomàquet, el tomàquet de conserva. Bueno, aquí va, obrir un altre pot, que el triturarem i anirà dins de la fideuà, vale? El tomàquet és molt important. Vale? Ara prepararem els alls per fer el rossejat. Li dic rossejat perquè, diguem, fregir el fideu. El passem per una paella amb all i jo, el pot ratllar, el pots tallar a trossets, però jo crec que per treure el màxim rendiment a l'all, jo el faig és, li poso una mica de sal perquè no salti i picat. Treus el màxim sabor, queda diferent, o sigui, el que és pical, i que ho passarem, ara ho veurem en una paella i allà farem el rossejat dels fideus. Vale? Vinga. Vale? Mira, ara tenim la paella calenta, l'oli, heu de calcular 2 dits més o menys per tot arreu que arribi, i això és més o menys l'oli que necessitem, per segons paella, i jo hi tiro l'all. Vale? L'oli una mica calent, vale? Però perquè està picat de seguida es fa, I molt important, vale? L'oli que agafi desfeu bastant. Veieu? Ara ja fins aquí només, I els fideus, que no entenc que hi ha un macarró. Ja directe a la bossa, més de posar un plat. Després les quantitats ja les penjaré baix, I vinga, ara no parar de remenar, fins que quedi dorat. Vale? Fregim a l'all, a poc, ràpid, o sigui, no pareu de remenar, si no s'enganxaran els fideus, Vale? Veieu? Que ja agafa color, he seguit remenant. Això és el que hem d'aconseguir, aquest coloret més marronet. Quedi fregidet, i no deixeu de remenar perquè no es cremi, Si no, si es crema malament. Després ja us explico una cosa, és que haig de no deixar de remenar si no se'm crema. Vale, això és el que haurem aconseguit, veieu? Aquest color daurat de la fideuà amb el gust d'oli, d'all, i està rossejat. Quan, per exemple, veus, aquesta és la paella que he fet servir, que és d'aquesta forja. No heu de fer mai que diu, ostres, ara ja està marrón, l'aparteu i la deixeu en un racó sense protegir que encara l'olla està calenta. Si no, es quedarà cremat, O sigui, jo he agafat un de vidre i jo he abocat aquí i això està fred i refreda de seguida el fideu. Vale? Molt important, el fideu que es faci servir s'ha de gastar.
perquè hi ha un bar que m'ho ha dit, diu, Xavi, com ho fas tu? Perquè a mi se'm torna ranci el fideu. Sí, si vosaltres voleu agafar 5 quilos de fideus, per exemple, que teniu bars o restaurants, i voleu 5 o 6 quilos i guardar-los, els heu de fer al forn. Vale? Però després hi ha el problema de l'oli, que l'oli feu altres tècniques perquè tingui gust d'all, per exemple, al sofregit li foteu més all, però no l'heu de guardar. O sigui, si el torneu al forn, el podeu guardar dins un pot i anar tibant. Tindrà una mesura, que això cada un sap el seu, tindrà una mesura per quantitat de gent, i vas tibant d'allà fins que s'acabi. Si ho feu amb oli, 2-3 dies màxim, es tornarà, ja dic, amargant, així, un gust raro, que és el mateix oli, l'all. O sigui, això, jo, com faig això, que queda boníssim, per mi millor que amb el forn, jo gastaré tot això d'aquí. Avui faré la fideuà amb tots aquests fideus i ja està. Però per guanyar temps, si ho voleu tindre a casa fet, o això és més per a un bar o un restaurant, agafar i ja tindreu fets i anar tibant, ha de ser del forn, no mai aquí amb oli. Vinga. Ara començo a fer la paella. Jo tinc un cremador d'aquests grans, petitet, però amb la bombona, ja ho sabeu, és una manera, també ho podeu fer amb una olla normal i corrent, com el que feia rossejava els fideus, amb el foc normal, però jo tinc això, doncs faré servir, i així es queda més ben repartit, puc deixar una mica més sequet que cremoset, i aquí ja estic fent ja el caldo, que us deia abans, que queda poc, amb tot el fato dins, veieu quin color que fa? Ja dic, estic fent una fideuà de confinament, després més endavant ja el farem currants a bé, amb tot fresc, per exemple, els calamars i treus tot el producte, el profites més perquè tingui més gust a mar, i tot això ho farem, però és, ja dic, una fideuà d'aprofitament que està molt bé, i molt econòmica, que és important. Després ja ho parlem de l'econòmica. Jo ho dic perquè ja se m'està escalfant l'oli i ara ficarem les gambes. Molt pim-pam, i tirem sal per tot arreu, perquè no, el que us vaig dir, quan trobem en congelat, les descongelades no piqui. Si no, amb l'aigua faria petar. Molt important. Salpebrar-les també. Li he tirat una mica de conyac, li he flambejat, li he tirat allà una mica de pebre, sal, i aquest és el punt només, Si sigués una gamba bona, aquella vermella, per exemple, ja no dic gamba palamós, però no la posaríem aquí, la gamba palamós. Tampoc aquí una fideuà massa bona, però podríem buscar una altra gamba més de qualitat. No apureu tant, perquè li trenques el punt bo de la gamba, ben escorregut. I aquesta gamba estarà perfecta per fer el que fem. Boníssima, barato, i vinga. Ara hi tirem a poc la ceba, que està tallada, perquè els nens no vull que trobin la ceba. A mi personalment m'agrada tallada, molt petita, amb la forma de tall del gabinet, però s'ha de fer que estem aquí confinats i hi ha més gent i hem de cuinar per tots. Ara aquí paciència, la gràcia ja sabeu, un bon sofregit de ceba, i tot allò del vi que ja ho aniré ensenyant. Amb les paelles, amb les fideuàs que faig, i tiro ja la ceba feta, caramelitzada amb vi de ximenis o ranci, que la ceba té un aroma, o sigui, estic 3 hores fent la ceba, però aquí en aquest cas, aquest format de fideuà, hem de fer un bon sofregit de ceba. Vinga. Porto ja 10 minuts amb la ceba, veieu que comença a secar, tot el... Però jo encara li vull donar-li una mica més. Diré mig got de vi blanc,
Vale, recordeu-vos que què fem amb el vi blanc? El vi blanc volem aconseguir primer amb la ceba, que la ceba agafi i fa com una esponja, xupa el vi, però ara té l'alcohol, l'hem de deixar reduir. Com se sap? O tastes, com en aquest cas amb l'olor ja es nota, i volem aconseguir deixar els seus sucres del seu raïm, vale? Que és el que volem aconseguir. Si ara el tastessis tindria un gust àcid de l'alcohol, no? Si volem aconseguir que es evapori tot l'alcohol i quedi la part de sucre del raïm, no? Aquesta part aromàtica, que és el que volem fer. Però a més de la ceba, ara agafarà el vi i el anar fregint, traurà l'altre cop el líquid i encara estarà més bo, la ceba encara estarà més bona. Vale? Vinga, res, 5 minuts més i ja tindrem una mica d'all i tomàquet, Una ceba a punt i tirat a l'all, i ara m'anava l'all, l'obro una mica. Si hagués fet una fideuà diferent, hagués tirat a la sípia calamart abans, però perquè ho faré amb tot el sofregit, ara hi tiro mitja cullerada de pimentó, de la vera, i ara heu d'aguantar aquí, amb l'oli, perquè si obriu, l'oli va bé aquí al mig, i heu de fregir una miqueta. Hi ha molts llocs, si veieu que falta, li entreu, que diuen que tira el tomàquet de seguida. No, aguanteu una mica, aguanteu sense por. Ja sé que si ens passem queda amargant, però perquè doni un gust aromàtic, fumat, perdó. I ara de seguida, tomàquet, i ara ho barregem tot. I quan estigui tot barrejat i ben barrejat tot el sofregit, i tirarem la sípia i el calamar. Bueno, abans de tirar la sípia i el calamar ja tinc el tomàquet. Aquí veieu que agafa ja més espès. He deixat una mica sencer, el tomàquet, però ja es fondrà. Jo li tiro la llavor, jo no trec la llavor. I li tiro mig got de vi blanc. Pugem foc i tornem a reduir. Després ja posaré els ingredients, perquè he dit un got, però és un got i mig, perquè hi ha el caldo. Si no hagués fet caldo, entre la ceba i el tomàquet, un got, uns 200 mil·lilitres, més o menys. Clar, és que això és la gràcia, un bon caldo, que no hi tiris aigua, que ha de tenir un bon caldo, i el sofregit corregut una mica, perquè tingui una fideuà al gust bombasso, no? Que fots una mica d'aigua, fideus i tires i ja està, però bueno, hem de menjar guai, no? Que estem confinats i van de congelat. Després, quan es normalitzi tot una miqueta, ja farem bones fideuàs i buscar el producte de qualitat, fresc, fent un bon caldo. Després són fideuàs fins i tot més complicades, però aquesta és perfecta per fer a casa. Vale. Posem una mica el gas, reduïm una mica el vi i ja tiro el calamar i la sípia. Veieu? O si encara hi tiro ja escorregut, sense aigua, Ben barrejat. Sal pel brau, i vinga. Vale, ara li posarem una mica de safrà, aquest d'aquí, que el tinc aquí. Vale, veieu? Un 6. I el tiro aquí. I el fregeixo una mica. Vale, el torno una miqueta perquè agafi més gust. Vale, i perquè ja he tirat
senyores i no cal ni colorant ni tot això, no cal. A mi no m'agrada. Vale, res, són 15 segons, ja tot barrejat. No ens passem, perquè si no, si ens passem de safrà fa un gust. Això cada un ho trastoparà, no? Però si jo he tastat alguna paella que tiren safrà en pols i llavors agafo com un gust del lleixiu. A mi em ve... No sé, no m'agrada que quan carreguen, vale? Bueno, aquest sofregit, veieu, això fa una olor que podreu imaginar, Producte congelat que tenim a casa, vale? Una recepta super barata, ho podeu fer amb una paella així gran o una paella petita, vale? Però les tècniques que tinguin un sentit, no tirar a la ceba per tirar, l'all, no, anar treballant, és com una mecànica, no? Ara una cosa, ara l'altra, i anar aconseguint tots aquests aromes, que després tot això quan ens ho mengem és brutal, vale? En compte que hi ha molta gent que jo estic en un ERTE també, estem en un ERTE, al final de mes costa arribar, i hem de... Sí que, per exemple, obres d'Instagram i els cuiners bons, que a més són uns cracs, això sí, però vinga, receptes amb un pressupost molt alt i no, hem de cuinar pel confinament, coses econòmiques, bones, no deixar de cuinar, que és molt terapeuta. A mi em va molt bé, perquè em calma. Sabeu que soc molt actiu, vale? I aquesta és la manera. Bueno, deixo de parlar perquè haig de tirar el fideu ara. Vinga, va. Vale, ja he tirat el fideu, del 2, ho he explicat abans, jo treballo amb el 2, després hi ha gent que el vol més fi, més gruixut ja no és el fideu, però per mi aquesta és la mida, vale? I heu de rossejar una miqueta, més que rossejar ara és que quedi tot remenat, amb tot el sofregit, la cifra que la mar, i ja de seguida tirar-li el caldo, vale? Vale, comencem a tirar el caldo, que ara tiraré una culler, però ja després agafaré amb una mà. Vale, ja he de fer això. Que netegem la paella amb tot això. I després ja posaré les quantitats de caldo i fideus. Molt important és que el fideu el podeu fer patir una mica, no és com l'arròs que... ha entrat un... Bueno, ara tiro amb un colador, perquè clar, hi ha caps i tot. Ara hi tiro el colador. Ara ja he tirat el caldo, ja fa uns 8 minuts. Veieu? Aquesta és la manera que ha de bullir. Vale? Ja dic, el fideu el pots maltractar una mica. A mi m'agrada maltractar una miqueta, que és quan em vagi demanant caldo, Vale? També podeu posar com l'arròs i ja està, no? Però el fideu el podeu matxacar una miqueta. Vale, però el que deia, que és una fideuà pel confinament. Vinga. Vale? Veieu? Ja el foc només va al del mig. Ja he apagat el de les vores. I això... O sigui, la gràcia és anar fent aquestes tècniques, vale? Deixem l'última gamba. Important col·locar-la bé. Veieu? Totes miren cap aquí. Aquesta està més cargolada. És una gamba molt normaleta, econòmica, no és cara, però si en aquest cas la treballes bé, que és abans de començar, li fiques conyac, sal, pebrà, la fregeixes una mica, però no molt, i dones gust, dones sabor a l'oli, i després, quan ja la tens quasi acabat la fideuà, la poses a sobre, si tinguéssim unes cloïsses, li poses unes cloïsses, uns musclos, vale, que els tenia allà, però dic que aquí no, perquè a mi m'agrada així, la fideuà senzilleta, però això també ho podeu fer ficant-hi ara una mica de... Mira, que té aquí el plat, veieu? Aquí el plat que té allò de la gamba, zas. Li podeu posar una mica de tinta si teniu, amb el caldo, i podria ser una fideuà negra, que també hi ha mil maneres. Veieu? Que va
va fent xixi, com si patís. Vale, a mi m'agrada aquest punt, però aquí a casa no agrada molt seca. O sigui, tendreta. Vale? Sempre s'ha de tastar. Mare meva. Brutal. El que faré és, perquè si volem, hi ha dues tècniques, vale? Que és com quasi amb l'arròs, però és diferent, perquè l'arròs actua diferent. Però, per exemple, ara l'estic fent patir, si el caldo l'he estirat molts caps i hagués sigut més gelatinós i volgués fer una mica de sucarrat, és tirar-li res, un rajolí d'oli, i el que fa no cremar, sinó crea un sucarrat que no deixa ser una grassa que queda marró, no negra. Vale? Veieu aquí? És això. Aquí comença el format del sucarrat. Vale? Aquí comença el format. Vale? Doncs ara ho he traspassat aquí al mig, però per aquí no agrada, el que faré és tapar, vale? 5 minuts i estarà al punt exacte per ja servir. Vale? Aquí no hi ficarem allioli, perquè clar, si poses allioli a mi m'agrada molt, la fideuà també, però mates el gust aquest, no? I aquí a casa no vull ensenyar, després vas por ahí i pots allioli, cap problema, per aquí no li poso. També podeu posar un racó i menjar allò, però doncs queda tot enrolat. I jo aquí a casa doncs, intento que no es fot allioli. Vaja, és cadascú el seu. Bueno, bon profit. Bueno, això és el final ja. Com he dit abans, l'he tapat. A mi m'agrada més cruixentet, però aquí m'agrada que el fideu quedi ben tou. Vale? I això, va. El que fa, com amb el vapor, es acaba de fer. Vale? Ara, si el volguéssim que pugés amunt, veieu que puja? És deixar-lo una miqueta més, però si no es fa massa. I és una cosa d'estètica. Jo quan em faig por ahí, que sabeu com faig, sí que ho faig que quedi tot amunt i estèticament queda tot els fideus amunt i és maco, no? Però bueno, a mi m'agrada que estigui així d'aquesta manera, que estigui tovet, perquè a la família els agrada, però veus, jo agafaré d'aquests d'aquí, que són més cruixents. Bueno, dit això, anem a emplatar, vale? Primer agafeu, veieu, que s'ha fet bastant de baix. Perfecte. Vale. Posem una gamba, una altra gamba i reforçarem aquí, enmig, aquí. Perdoneu, és que clar, jo no tinc un estudi, jo cuino aquí al menjador, aquí a la meva cuina, i estic una mica limitat, entens? I clar, ho vaig a fer amb la mà, veieu? Així. I bueno, i aquesta és la fideuà de confinament, que ara engegarem un projecte, nou projecte del que vull fer és... Bueno, ja us ho explicaré, ja sortiré, jo no surto gaire perquè diguem que jo diguem que mirant-me jo crec que perd la qualitat de l'imatge, diguem-ho així, suau, i m'estimo més que mani el plat, que mani el que intento ensenyar i que mica en mica aniré millorant perquè ho tingueu més qualitat, que es vegi els vídeos millor, però bueno, la història estava que el canal que han fet a YouTube, que es diu Xef a Casa, vull començar diguem que la gent em proposi a mi, o sigui, un nou format, que em proposi reptes, o bé, dir-li reptes o propostes de receptes vostres, que m'ho envieu, o amb un vídeo o amb un àudio, amb la foto de la recepta, o bé, com jo estic fent ara, amb un àudio filmant el plat, i fent-me un repte o una proposta que faci jo la vostra recepta amb el meu toc de la meva experiència o de la meva manera de veure,
i disfrutar més de vosaltres amb les vostres receptes, perquè m'envien moltes coses, però jo, per exemple, aquesta està dedicada a la meva neboda, la Mariona, que li agrada molt cuinar i a veure, que s'atreveixi a fer una fideu a casa, ara que està confinada, i cuinava molt bé, vale? Però tot això ja sortirà en un vídeo amb una recepta que vull fer, explicant-ho ja més bé, i així ja sí que sortiré jo i ja ho explicaré més bé. Però aneu-vos preparant i aneu passant info per fer receptes vostres i després jo la faré de la meva manera, seguint les vostres condicions, però després els meus tocs, vale? Vinga, va. I recordeu que si us subscriviu al canal, de la informació, quan jo penjo un vídeo, us arribarà sola, no haureu de buscar ni seguir-me. I si us agrada, apreteu m'agrada. Vinga, bon profit, anem a dinar que és tard. Adéu.